Bueno, bona nit a tothom. Avui encetem un nou cicle de conferències que són el de les missions arqueològiques catalanes a Amèrica en una mica de nou format, una mica per fer-lo més dinàmic, entregant documentació en el tríptic, etc. Jo crec que és que aquí s'ha fet bona feina en quant que crec que és un cicle força complet, i permeteu que ho digui perquè s'ha fet bona feina des del museu, i crec que es fa un recorregut de nord a sud de tota Amèrica per la costa del Pacífic, però interessant, i que recull una bona mostra, un bon mostreig de les diferents cultures ameríndies. També incorporem una novetat, que és que una mica per augmentar el caliu i la relació amb el mateix conferenciant, després de la conferència us oferirem una copa de cava, i això crec que és una manera de que pugueu parlar en el conferenciant sense una mica la barrera d'aquesta taula, que això trenca molt, i pugueu intercanviar i platicar lliurement, vull dir que, i que aquesta pugui ser una conversa entre 3 o 4 a l'hora, sense el pressing de l'streaming, que hem d'agafar el micròfon perquè quedi gravat en l'streaming. Per tant, això serà una cosa molt més oberta, i espero que aquest post-debat o post-conferència també sigui altament profitós. Fer-ho sense la companyia d'una copa de cava també ens semblava difícil, però en una copa de cava jo espero que sigui possible i que això doni un bon resultat. Dit això, a mi només em cabria una mica presentar el conferenciant en Pedro Vicente Castro Martínez, que és professor titular del Departament de Prehistòria de la Universitat Autònoma de Barcelona, llicenciat en grau en la Universitat de Barcelona el 1985, doctor en Arqueologia Prehistòrica per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 1992 i llicenciat en Arqueologia per la Pontifícia Universitat Catòlica del Perú de Lima el 2005. També bàsicament té un currículum d'investigació important, de recerca important. Per tant, és coordinador científic del grup ACAI Arqueologia de les Comunitats Aestatals Ibèriques i Andines, de la UAB, membre del grup AGRES, reconegut per la Generalitat de Catalunya. Coordinador del mòdul d'Arqueologia d'Amèrica del Màster d'Arqueologia Prehistòrica de la UAB i ha impartit docència sobre teoria social i econòmica de societats prehistòriques i arqueologia de l'arquitectura i l'urbanisme en el grau d'Arqueologia de la UAB. Ha participat també en projectes d'arqueologia i paleoecologia de la Comunitat Europea sobre la problemàtica de la desertització i de les seves implicacions econòmiques i socials. Ha dirigit projectes arqueològics a Catalunya, Balears, Andalusia i Perú, i és coordinador científic del projecte La Puntilla Nazca Perú des del 2005, que avui ens presentarà també, serà sobre el que versarà la publicació. Ha publicat també nombrosos treballs sobre teoria arqueològica i social i sobre les societats prehistòriques de la península Ibèrica, el Mediterrani Occidental i els Andes Centrals. I és especialista en sociologia arqueològica, espais socials, grups domèstics, comunitats estatals, cronometria i quantificació i taxonomia. Per tant, jo crec que podem dir, és habitual una mica en aquests fòrums que realitzem aquí, són gent profundament preparada i coneixedors del tema que exposem. Concretament, avui ens parlarà del projecte La Puntilla, Orcona, Nazca, Ica, Perú, arqueologia social als assentaments del Trigal. Per tant, Pedro, com vulguis. Molt bé, doncs, no sé si això sent bé. Moltes gràcies, i moltes gràcies en aquest sentit al Museu d'Arqueologia de Catalunya per impulsar aquest cicle de conferències, que em sembla que és important, que feia falta una mica una visió, diguem-ne, de lo que s'està fent una mica fora d'un àmbit proper, i que en aquest sentit tots els projectes que s'estan fent a Amèrica, pues, donaran una visió interessant.
Jo el que vaig a presentar ara és el que és el nostre projecte, un projecte que portem ja fa uns més de 10 anys al Perú, i intentaré una mica, tampoc no estendre'm massa, deixar temps també perquè s'obri la possibilitat de qüestions i aclariments i dubtes, i intentaré també anar una mica en la direcció del títol de la conferència, anar a les lectures socials que estem fent des dels registres dels assentaments del Trigal, a la Puntilla, a Nazca, les lectures socials que estem fent sobre aquestes societats tan llunyanes en l'espai i en el temps, i que en aquest sentit entren perfectament dins dels objectius del nostre grup de recerca d'investigació sobre les societats aestatals, és a dir, les societats preestatals o paral·leles als estats, al grup Acaia, i en aquest sentit intentaré diguem-ne subratllar aquests aspectes. Els nostres treballs al Perú estan enmarcats amb una perspectiva, diguem-ne, anaré una mica al marc en el que ens movem, amb una perspectiva d'un projecte marc que, diguem-ne, el seu títol està resumit a aquesta transparència de pràctiques socials i producció de la vida social als horitzons entre el 1400 abans de la nostra era i el 400 de la nostra era. Aquests gairebé 2.000 anys que a la costa sud del Perú representen molts canvis, moltes transformacions i moltes sorpreses en alguns casos sobre com la societat s'aborda diguem-ne la relació entre distintes comunitats o com afronten la perspectiva de la presència de l'Estat, allò que es diu l'aparició i l'emergència de la civilització a aquesta regió, a la costa sud del Perú. Ara bé, aquest projecte Marc, diguem-ne, que està forma part del nostre grup de recerca, com deia abans, del grup Acaia, que estem integrats al grup Agrest, reconegut per la Generalitat de Catalunya, lo portem una sèrie de gent, de distintes universitats, tant d'aquí de Catalunya com en aquest cas d'Andalusia, d'Almeria, o universitats de Xile i de Perú. I el que sí que m'agradaria és subratllar una mica que la concreció passa per l'obtenció de recursos, inevitablement, que s'han obtingut a través del finançament de l'obtenció de projectes en convocatòries competitives, projectes competitius. En aquest sentit, potser aprofito per subratllar que a lo millor la idea de missions, que dona una mica la idea de missions arqueològiques a algun lloc, que dona una mica la idea d'un encàrrec, no és exactament com funcionen les coses, és a dir, no anem per encàrrec de ningú, presentats a una sèrie d'institucions als nostres projectes, i en aquest sentit hem tingut la sort d'anar obtenint finançament al llarg d'aquests més de 10 anys ja. La major part del finançament ha vingut dels ministeris en el seu moment de Cultura, ara Secretaria d'Estat de Cultura, o els projectes d'I+D dels diferents ministeris de la Secretaria d'Estat del Ministeri, ara del Ministeri d'Economia. I en aquest sentit aprofito també a dir que sí que de les institucions catalanes l'any 2006 varen obtenir, en l'única convocatòria que va haver-hi per aquest tipus de projectes a l'exterior, varen obtenir finançament, però això va durar únicament una convocatòria, i penso que és una mancança, diguem-ne, aquesta escassa projecció que hi ha de l'arqueologia catalana cap a fora, no? I que en aquest sentit, també és cert que res a dir, res a comparar, res a poder estar al nivell de lo que poden posar sobre la taula institucions de projecció arqueològica, com poden ser l'Institut Arqueològic Alemà, o al cas dels Andes, l'IFEA, l'Institut Francès d'Estudis Andins, que porta els projectes, finançaments estables, a llarg plaç. Això nosaltres, a les institucions de l'Estat espanyol, tampoc les hem obtingut. Anem any darrere any,
bé, esperant a veure si podem o no podem obtenir aquest finançament sense més perspectiva que bé, aquest any sí. Per cert, aprofito per subratllar que aquest any sí serà possible que fem una nova campanya al darrer trimestre de l'any, gràcies en aquest cas al finançament de la Fundació PALARC, una nova fundació dedicada al finançament de projectes de paleontologia i arqueologia, que en aquest sentit ha substituït el que normalment venia sent el finançament que feia a l'Institut de Patrimoni Cultural d'Espanya. Bé, dit això, recordar que també tenim que passar per les institucions peruanes, estem en un marc de legalitat i de normatives pròpies d'un altre estat i en aquest sentit pues, passarem al començament per a l'Institut Nacional de Cultura del Perú, que es va convertir després en el Ministeri de Cultura del Perú i per imperatiu legal comptem amb una codirecció peruana que en aquest moment corre a càrrec de Víctor Fernando Salazar Ibáñez. El projecte anem desenvolupant tota una sèrie de línies d'anàlisis, ara no ens detindrem i per tant tampoc és la qüestió, però incorporant gent de distintes universitats, de distintes especialitats, etc. etc. Comptem també amb un suport tècnic que permet sobretot el treball de camp i el treball de laboratori, els registres, la documentació, la descripció de l'evidència empírica, subratllar que majoritàriament aquest registre, aquest suport tècnic, procedeix de tècnics del Perú, tècnics formats a les escoles d'arqueologia del Perú, on hi ha una molt correcta, molt bona formació a aquest nivell tècnic i ens permet disposar de molts professionals molt competents en aquest sentit. No? I també hem incorporat al projecte alumnat en pràctiques tant de les universitats d'on estem implicats els professors que formem part de l'equip, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat d'Almeria, com de distintes universitats del Perú. El projecte seria impossible, i això mai és inevitable, penso que hauria de ser inevitable recordar-ho, sense el suport del treball aportat per als auxiliars que treballen amb nosaltres al camp, que treballen amb nosaltres al camp i que són gent de la ciutat de Nazca i de la comunitat d'Orcona. I en aquest sentit, evidentment, la seva presència al projecte és el que fa factible física i presencialment que un projecte d'arqueologia sigui possible. En aquest sentit, comptem amb gent de la petita comunitat d'Orcona, que està al costat del lloc arqueològic on treballem, del jaciment, com de la el centre poblat de Nazca, d'on també tenim aportació de gent que treballa. En aquest sentit, subratllar també que hem intentat mantenir amb aquesta comunitat, amb la comunitat d'Orcona, que està al costat del jaciment, unes relacions en el sentit tant de proporcionar un treball que és fonamental per lo que comporta de l'aport d'ingressos dineraris, que en aquests mars rurals del Perú pues no són gaire habituals i normalment, a més, quan ho són en unes condicions de jornals a molt baix preu. En aquest sentit, hem intentat mantenir unes condicions laborals dignes i també hem intentat incorporar la presència, sobretot dels nois i noies de l'escola de la comunitat, amb visites al jaciment o en algun moment donat també aportant amb clau de cooperació alguns elements com llibres o alguns ordinadors que realment són bàsics en aquests contextes. No? Bé, anem al projecte i explícitament penso que és bàsic explicitar que explícitament mantenim un marc teòric metodològic que pretén precisament anar en la direcció de realitzar una arqueologia social encaminada a lectures socials i històriques, a fer una sociologia arqueològica i des d'aquesta perspectiva penso que és important subratllar, bé, com a totes les ciències socials, perdó,
l'arqueologia també hi ha les dues grans branques amb les que es fan les aproximacions a les realitats de les societats humanes, que són la perspectiva més cultural, més culturalista, en aquest cas seria la que fa l'arqueologia cultural, i la més social, més sociològica, que és la que faria l'arqueologia social. Bé, nosaltres ens decantem per això, per una arqueologia social, per l'estudi de les formacions socials, amb uns referents, en aquest sentit, teòrics, derivats bàsicament de la història materialista, de la teoria social llibertària i crítica i del feminisme materialista, que és clau per comprendre les relacions homes-dones a qualsevol societat. De la mateixa manera que a nivell metodològic, evidentment, defensem una arqueologia científica i epistemològicament defensem un realisme científic. No estem en postures relativistes ni en postures subjectivistes. Estem en la defensa d'un realisme i un objectivisme amb la ciència i també a la ciència arqueològica. En aquest sentit, i sent coherents amb tot això, i no m'extendré massa, simplement dir que hem intentat implementar a les nostres investigacions tota una sèrie de teories de més o menys marc més o menys extens que ens permetin posar claus empíriques des de l'arqueologia que després es portin a les lectures socials. Sense estendre'ns, insisteixo, però per exemple, si volem fer arqueologia social no podem fer servir segons quines metodologies d'excavació, perquè la nostra intenció és obtenir registres de l'activitat social. Per tant, fem excavacions en extensió, fem excavacions en àrea oberta i apliquem la teoria dels conjunts arqueològics per fer els registres. Ens podríem detenir en la resta de teories, però perquè s'entengui estem parlant d'una coherència entre els objectius i les teories arqueològiques i les metodologies que s'implementen. Perquè els objectius, en aquest sentit, són objectius que a nivell arqueològic el que van és en la direcció, evidentment, en primer lloc, d'obtenir més registre empíric, més evidència, d'ampliar les evidències que disposem ara, però amb la intenció de conèixer les pràctiques socials, les pràctiques econòmiques, polítiques, ideològiques, que es varen desenvolupar als llocs socials de l'entorn on treballem a la vall de Nazca, no? Per finalment arribar a conèixer les relacions socials que es poden detectar en les evidències empíriques entre els col·lectius socials, entre els col·lectius d'homes i dones a aquestes societats. I, finalment, veure en quines claus, en quines condicions es va desenvolupar la vida social en aquests dos mil·lennis en els que estem treballant, entre mitjans del segon mil·lenni abans de la nostra era i mitjans del primer mil·lenni de la nostra era. No? Per començar, i per posar aquest marc cronològic al seu lloc, aquests dos mil·lennis, a la vall de Nazca, subratllar que, bé, en principi posem a on és la Nazca i on estem treballant a la Puntilla, que és una serra que està entre els rius, entre dos rius que es junten amb el riu Nazca, a la ciutat de Nazca, amb la província de Nazca, departament d'Ica, a la costa sud del Perú. I aquí és on tindríem que recordar que estem en territori amb unes condicions d'aridesa, unes condicions que si vol algú després podem detallar, que són equiparables a les d'Egipte, per exemple, a nivell de registre arqueològic, a nivell de conservació, a nivell de característiques molt semblants del tipus d'arqueologia que es pot fer. Bé, per posar-nos una mica, per començar, nosaltres no treballem en clau de l'historicisme cultural, no treballem en clau d'arqueologia cultural. L'arqueologia cultural tradicional ha parlat de dos de les més conegudes cultures, després faré una menció molt breu, la cultura de Paracas, la cultura Nazca, cultura de Nazca, però nosaltres preferim primer situar les coses al temps. En aquest sentit, tenim una sèrie de datacions
de radiocarboni als nostres jaciments de la Puntilla. Treballem bàsicament al Trigal, però tenim també de la Puntilla 1, que també es va fer una mica algun registre. I amb això hem fet pues, un posicionament en el temps de les diferents fases, dels diferents moments dels assentaments de la Puntilla. I sobretot, insisteixo, dels assentaments del Trigal, que és l'àrea arqueològica, després veurem on treballem, que abarquen des de les cronologies que he fet servir, que he mencionat abans, encara que tenim perduracions fins al segle XV de la nostra era, que hi ha reocupacions dels jaciments que coincideixen amb l'expansió imperial, amb l'expansió imperial inca, que produeix una desarticulació de les comunitats d'aquests moments i suposa que la gent es refugia als turons on abans havien estat els jaciments prehistòrics. Tenim una periodització, ara no entrarem en detall, la desenvoluparem al llarg de l'exposició i veurem una mica les característiques i què és el que està canviant en aquests diferents moments. Insistien que estem a un lloc, aquesta vall de Nazca, aquest món de la costa sud del Perú, que d'alguna manera ha sigut clau en la construcció de l'arqueologia dels Andes i que ha estat central en la construcció de les perioditzacions. Com és normal i passa a tot arreu, des del moment en què algú que després se l'anomena el pare de l'arqueologia del territori corresponent, construeix un món de diferents cultures que les posa en el temps, les posa cadascuna d'aquestes cultures com a característiques d'un període determinat i amb aquestes cultures comença a formar-se un armassó de períodes amb les seves cultures característiques cadascú d'aquests períodes i en aquest sentit el pare de l'arqueologia peruana, pare cometes i subratllat i cursiva. El senyor Julio Tello Rojas va definir bastant clau molt de la tradició alemana de l'època del Tercer Reich, als anys 40, amb influències d'un arqueòleg alemà, en aquest cas Max Uhle, les dues cultures que constitueixen, insisteixo, la base de dos dels períodes bàsics de la prehistòria del món precolonial, en dir que són la cultura paracas i la cultura nazca. Fent servir tombes, com es fa servir a tot arreu en aquells temps, agafant les tombes, agafant els aixovars que acompanyen les tombes, en aquest cas no únicament com a altres llocs ceràmiques o metalls, sinó també fent servir els textils, amb una preservació molt important, amb les decoracions dels textils, etc, etc, i les característiques de les pròpies restes humanes a nivell de físic i biològic, bé, no ens detindrem massa, però tenint en compte que aquestes dues cultures segueixen operant, diguem-ne, a la projecció de l'arqueologia andina i peruana en concret, gran mesura, a tot arreu trobarem, si sortim al quiosc de l'esquina, trobarem segur alguna publicació, algun vídeo, algun fullet que parli d'aquestes cultures perquè són clàssiques en la divulgació arqueològica. Destaca, per exemple, i en aquest sentit és important recordar també, que materials d'aquestes cultures han omplert els museus de tot el món. Sobretot les ceràmiques de la llamada cultura nazca, aquestes ceràmiques que apareixen a la transparència en aquestes pintures polícromes amb una extraordinària qualitat, estan a tot arreu per al tràfic d'objectes saquejats als jaciments arqueològics i que surten del Perú i entren als circuits del comerç del tràfic d'antiguitats internacional. De fet, aquí a Barcelona tenim també una important col·lecció comprada, en aquest sentit, als mercats d'antiguitats, al museu que es diu ara el Museu de les Cultures del Món de Barcelona.
Bé, aquestes cultures tradicionals, normalment, insisteixo, es posaven una abans de l'altra, es posaven, primer venia el període temprà, després venia el període formatiu, després venia el període inicial, perdó, després el període formatiu, després el període intermig temprà, i amb tot això es dava per suposat que eren cultures que anaven una darrere l'altra. Bé, una de les primeres aproximacions del nostre projecte, això ha passat a tots els projectes que hem fet, sempre hem agafat les cultures tradicionals, hem vist que passava amb elles a nivell cronomètric, a nivell de les cronologies, i com va passar a altres llocs, aquí al Perú ha passat el mateix. Hem posat les cronometries, les datacions de carboni 14, associades a elements de cadascuna d'aquestes suposades cultures que succeïen al temps al Perú, i hem vist que en realitat gairebé eren sincròniques. Per tant, estem amb el típic món imaginat d'ordre arqueològic que és fals. És un fals món d'ordre arqueològic. Estem parlant de que aquestes cultures construïdes per tipus de xubar, tipus de tèxtils, estils decoratius dels tèxtils o de la ceràmica, en realitat ens estan mostrant que hi ha distints tipus de productes i amb distints tipus de productes amb distints estils decoratius, però que aquests estils poden ser coetanis. Per tant, en aquest sentit, insisteixo, ens hem trobat el que a altres llocs s'hem trobat també, i tenim que descartar aquest ús tradicional de les cultures per a casi nasca. Nosaltres el que fem és sincronitzar els nostres assentaments amb altres assentaments registrats, altres jaciments. Per exemple, aquí tenim la sincronització de les distintes fases en aquest cas del Trigal, en relació a altres jaciments de la costa sud del Perú. I bé, sobre aquesta base podem comparar, veure amb quin món estem treballant, amb quina realitat social estem intentant conèixer, i aquesta és la clau. Perquè no hi ha realitat social si no hi ha temps compartit. Per tant, la sincronia, allò que nosaltres diem les sincronies en forma d'horitzons temporals, d'horitzons històrics, són les que marquen les situacions històriques que són per nosaltres el marc d'estudi social. Per tant, aquesta és la base empírica sobre la que podem construir això. Anem als jaciments de l'àrea del Trigal. L'àrea del Trigal és una zona on hi ha diversos jaciments, i és aquí on hem fet el treball de camp, les excavacions, com deia, excavacions en extensió, excavacions en àrea oberta. Tornem a recordar que estem a una serra situada entre els rius Aja al nord i Tierras Blancas al sud, que arribant a la confluència a la ciutat de Nazca, passen a formar el riu Nazca. Aquesta àrea, estan subratllats amb els cercles vermells, trobem tota una sèrie de turons que estan al voltant d'aquests rius, que és on hem trobat els assentaments sobre els que estem treballant. Pensem que a la costa sud del Perú, aquestes valls, aquests rius, són els únics llocs on hi ha aigua. És a dir, aquests rius, en realitat, bé, a l'àrea de la costa sud del Perú estem en un territori que a nivell climàtic és el territori més desert del planeta, més àrid del planeta. És on hi ha menys pluviositat del planeta, menys que el desierto de Gobi, menys que el desert del Sàhara, menys que a qualsevol lloc que es pugui pensar que estem parlant de deserts. No plou gairebé res. Ara bé, estan als Andes, estem a la costa, estan als Andes al costat, i als Andes sí que plou. Per tant, quan plou als Andes, els rius baixen amb aigua, i les riberes dels rius tenen aigua perquè sigui possible, per exemple, fer algun tipus de cultiu.
desenvolupar algun nivell agrícola que a altres llocs és impossible perquè la resta del territori és desert, és completament àrid. Pot haver-hi recursos al litoral, al mar, recursos marins, pesca, recol·lecció de marisc, però d'agricultura és aquest petit territori adjacent als rius on és possible perquè hi ha terra cultivable i aigua. Per tant, és l'únic lloc possible. Bé, al voltant d'aquests rius, a la zona de Nazca, al voltant de la Serra de la Puntilla, trobem aquesta sèrie de turons i nosaltres hem estat treballant amb el de l'àrea del Trigal. El Trigal és una àrea arqueològica, tenim quatre jaciments, tres una mica clars, l'altre no es defineix gaire bé, que és, dels tres que tenim ben definits, hem treballat al Cerro del Trigal, que constitueix els sectors 1 i 2, i a el sector 3, el Trigal 3, que està al peu d'aquest turó, d'aquest Cerro del Trigal. Es denomina el Trigal perquè està al costat d'una hisenda, de la hacienda del Trigal, que encara avui continua desenvolupant treballs agrícoles a aquesta àrea. Ara no hi ha blat, es fa bàsicament cultius de cotó, però tradicionalment ha quedat el nom del Trigal, que està, com dic, al costat de com es veu aquesta fotografia aèria. Les excavacions s'han centrat, insisteixo, excavacions en àrea oberta, amb extensió, al Cerro del Trigal, tant a la ladera com al cim del turó, on hi ha diferents estructures, amb aterrassaments, que veurem alguns detalls del que hem treballat, i on també tenim alguns espais, algunes unitats amb característiques d'unitats domèstiques. No? Al cim, a la part més alta del turó del Cerro del Trigal, hem trobat dues grans fases arquitectòniques amb dos grans edificis, edificis singulars, edificis no centrals espacialment, però sí social i políticament, que representen les dues fases de la vida en aquest assentament. No? Després ho mencionarem amb més detall. També hem trobat un sistema de fortificacions amb quatre línies de muralles i amb un sistema de protecció que també veurem després, a la part accessible que hem excavat fins ara, a la part sud-est del turó, mentre que el Trigal 3, que al començament pensàvem que era una necròpoli, perquè es veien els típics buidats de saqueig de les tombes, els típics forats realitzats per el que allí al Perú es diuen els huaqueros, els que saqueixen les tombes, i es veia en superfície molts d'aquests d'aquests saqueixos. Per tant, pensàvem que era una necròpoli i, de fet, vàrem començar excavant algunes tombes i ens vàrem quedar amb aquesta idea. Amb la continuïtat de l'excavació en extensió hem tingut que canviar aquesta clau d'aproximació a aquest jaciment del Trigal 3 i concluir que, en realitat, aquestes tombes simplement estan a sota dels pisos de diferents espais d'activitat o bé als patis exteriors d'un gran complex arquitectònic que sembla ser una gran casa que també després parlarem d'ell. Una mica aquests errors que es cometen amb les apreciacions inicials i abans d'obtenir dades concretes. No? Bé. Farem un breu i ràpid repàs de les diferents fases, després insisteixo, ja si de cas ja a les preguntes ja aclarirem el que sigui. Cap al 1200 abans de la nostra era, a El Trigal 3 tenim constància del primer assentament.
el primer lloc d'estabilització permanent d'unes activitats amb una arquitectura, amb una constatació d'una primera instal·lació d'una sèrie d'estructures de tàpia, amb una sèrie d'evidències molt mal preservades perquè va haver-hi després les successives ocupacions de fases posteriors, però que ens confirmen que al darrer terç del segon mil·lenni abans de la nostra era es va produir la primera, diguem-ne, sedentarització a la vall del riu Aja i en aquest sentit a l'àrea de Nazca, no? Coincidint amb la primera aparició de productes alfarers, de ceràmica. Estaríem parlant d'una cosa semblant al que pot trobar-se en altres cronologies, altres llocs, que es vincula a la famosa idea aquesta de la revolució neolítica o de la projecció neolítica. Això ho tindríem a la costa sud del Perú al voltant d'aquesta segona meitat del segon mil·lenni abans de la nostra era. Insisteixo, molt mal preservat als espais, a les àrees que hem treballat fins ara. És possible, esperem que quan continuem, si podem continuar les excavacions, trobem contextos arqueològics, espais socials més ben preservats. Les ceràmiques característiques d'aquesta època, que no entrarem en detall, però que són les típiques i característiques d'aquesta època. D'acord? Si es vol detall, després parlem també. Subratllar això. Aquestes fragmentàries i molt petites evidències sí que tenim clar que això documenten, aclaren que tenim el primer poblament, els primers llogarets de la vall de Nazca, en aquest sector del vall del riu Aja. I esperem tenir més documentació per aclarir en què consisteix a nivell social, econòmic, polític, aquestes primeres comunitats. Cap al 800, potser 700 abans de la nostra era, tenim clar que hi ha una consolidació del poblament a la vall amb aquests turons que parlàvem abans, amb el Cerro del Trigal com a paradigma d'assentament de comunitat d'aquests moments, i el que ens trobem amb aquest tipus d'assentaments als turons són assentaments fortificats, enclavaments molt en altura, amb molta arquitectura defensiva, i trobem que estem parlant d'un padró d'assentament molt, molt característic, molt típic aquest sector. Aquest sector i altres llocs, altres territoris on hi ha altres patrons d'assentament i no és la qüestió, però aquest, al voltant de Nazca és això el que trobem. El Cerro del Trigal és el paradigma, no? Aquí hem treballat bàsicament al cim i al voltant, hem excavat uns mil i pico metres quadrats, i bàsicament aquesta àrea trobem l'edifici singular que parlava abans al cim i aquestes fortificacions a l'àrea sud-est, que seria l'àrea més accessible del turó. Aquí venim una mica aquesta àrea amb les fortificacions del que denominem bastió sud-est, que ara veurem. A la primera fase tenim al cim un edifici de magatzems, denominem l'edifici dels magatzems, i a la segona fase tenim un edifici amb àrees d'activitat artesanal que l'hem denominat l'edifici dels patis. Aquí tenim les planimetries d'aquests dos edificis, de la primera fase en vermell, a l'edifici dels magatzems, amb una cronologia que arribaria fins al voltant dels 500-450 abans de la nostra era, i estem parlant de magatzematge comunitari. Són edificis comunitaris, edificis per la gestió política, econòmica, comunitària, que trobem a nivell superficial, per cert, altres turons semblants de la vall. Per tant,
és un padró reiterat, normatiu, d'aquests tipus d'assentaments, que hi hagi aquests elements arquitectònics centrals que són centres econòmics i polítics de la comunitat. Bé, aquest primer edifici d'emmagatzematge comunitari és substituït al voltant del 500-450 abans de la nostra era per aquest edifici dels patis, que el tenim més ben preservat, és la fase més recent, lògicament, i aquests patis s'han trobat evidències de treball artesanal, diferents treballs artesanals, que també comentarem després, però que mantenen aquest caràcter de llocs centrals de la comunitat, llocs centrals on la gestió implica tota la comunitat i els productes que es fabriquen, que s'obtenen, després es distribueixen, per lo que ara tenim constància, als grups que habiten amb les unitats domèstiques del turó, del ferro del Trigal. L'edifici dels patis, perquè ens fem una idea, té unes dimensions d'uns 300 metres quadrats. És un edifici que no és gran, però tampoc és un espai tan petit. No? Aquests magatzems de la primera fase, la fase Cerro 1, el que hem trobat és evidències de reserves d'aliments, de reserves de productes agrícoles destinats als aliments. Pensem que aquí, encara que a la idea aquesta de que amb la implantació de l'agricultura el que es busca és produir bàsicament aliments de tipus cereals, pues, el típic blat o l'ordi a l'àmbit mediterrani, en realitat a l'àrea andina el maïs, el blat de moro, que és el que seria l'equivalent a aquests cereals del Mediterrani, en realitat té gairebé nula importància a nivell d'alimentació. En realitat, la pràctica totalitat dels aliments són aliments més de tipus de llegums, frijoles, en fi, són els típics productes que trobem. I, de fet, els trobem encara en procés, probablement, de domesticació, perquè no està completament desenvolupat el format clàssic. Bé, els grans de frijoles normals tenen 5 semilles i aquí els trobem amb únicament 3. Per tant, sembla ser que estem encara en un procés de domesticació, d'adaptació d'aquest tipus de producte a l'agricultura regional. Diferents diguem-ne espais demarcats d'un metre, metre i mig màxim de planta quadrangular són els espais d'emmagatzematge que trobem a aquest edifici dels patis. No? Diferents vistes aèries d'aquests magatzems. A l'espai següent, a l'edifici singular següent, és l'edifici dels patis, i a l'edifici dels patis, aquests patis oberts, amb algunes petites cobertes al voltant dels murs, el que trobem és moltíssimes activitats artesanals de tot tipus d'evidència. Són espais molt ben acondicionats, amb una arquitectura de tova sobre sòcols de pedra, el que s'ha preservat bàsicament són els sòcols de pedra, i bé, hem tingut la sort de tenir una bona preservació. Aquests sòcols de pedra a vegades tenen una presència bastant imponent, amb blocs de pedra que poden arribar a tenir més d'un metre de llargada. Aquí tenim una vista més general de l'edifici dels patis des d'un dels recintes laterals adjacents al pati, en aquest cas al pati 2. I el que trobem és producció artesanal de tota una sèrie d'elements, de molts tipus. Destaquem la producció, la fabricació, per exemple, d'eines de treball a nivell de... Estem parlant d'una societat que no compta amb producció de metalls i, per tant, les eines continuen sent eines de pedra, bàsicament eines d'andesita que fan servir per eines de tall, per tota una sèrie
de productes que es fabriquen, per les evidències que tenim, aquests patis. Altres eines fabricades en quars, armes fabricades amb obsidiana, un vidre volcànic, com tothom sap, que en aquest cas arriba de més de 200 quilòmetres de distància per fer-se servir com a matèria base per als treballs aquí a El Trigal. I trobem tota una gamma d'activitats artesanals, des d'evidències de treballs alfarers, de fabricació de ceràmica, evidències de treball tèxtil, evidències de preparació de productes derivats d'alguns elements de procedència agrícola, o, i és l'activitat més evidenciada, una ingent quantitat de treball en la preparació de diferents ornaments de conxes de moluscos marins. Destacant, sobretot, la presència de dos magatzems d'un dels productes, diguem-ne, estrelles, als Andes, que són els espòndilus, que és el que tenim a la fotografia central. L'espòndilus és un molusc que únicament pot viure a les aigües càlides d'una franja molt petita de la costa pacífica andina, que ara mateix està ubicada, diguem-ne, al territori més meridional de l'actual estat de l'Equador. En línia recta, gairebé 1.700 quilòmetres de distància d'on ens trobem, amb les rutes que probablement es feien servir molt més. No? L'espòndilus, no entraré ara en massa discussió, però únicament recordar que és un producte estrella als Andes perquè a època imperial inca i alguns moments previs és un producte associat amb les aristocràcies dominants a les societats d'aquesta regió. I sentes sempre que era un producte que en aquest context tindria un valor equiparable al de l'or, per exemple, al Mediterrani. Per tant, es considera un producte molt valuós, un producte amb molt simbolisme de distinció d'aquestes oligarquies que controlen aquestes societats. No? Però bé, això és, pues, diguem-ne, 1.500 anys després d'on estem. Per tant, el que fos la valoració d'aquests productes no podem extraposar-la del que seria la valoració 1.500 anys després. Per tant, tenim aquí una producció artesanal en comunitats on no tenim constància d'estratificació social i on és possible que aquests productes, com les que es fan amb espòndilus, tinguessin més un sentit de producte per potenciar les relacions de circulació i d'intercanvi intercomunitari i, per tant, no necessàriament tindríem que pensar que això tingués un valor alt a nivell de canvi o que tingués un ús exclusiu a un nivell social, a nivell d'objectes de luxe, que és el que s'entén normalment. Al mateix temps, com deia, a la part de l'accés tenim les fortificacions. De moment, probablement hi ha una cinquena, però de moment tenim quatre línies de muralla, distints nivells, en distinta altitud en l'accés, amb espais on tenim una sèrie de terrassaments defensius, clarament, i on l'única evidència d'activitat social que hi ha a aquests espais és la presència de dipòsits de, en aquest cas, l'àrea que tenim ara documentada és d'uns 1.200 metres quadrats de fortificació, i al costat de les línies de muralla, l'única evidència en aquests espais que trobem és la presència d'un número molt important d'apilaments i de dipòsits de projectils de fona. Projectils, evidentment, per la defensa d'aquestes línies de muralla per part de la comunitat. I això
insistir que és molt significatiu que les defenses estiguin vinculades a les fones en la mesura en què les fones són un tipus d'arma que no és la típica arma que requereix una especialització, diguem-ne, bèl·lica o militar, sinó que està més associada a un ús econòmic en activitats diferents, normalment ramaderes, agrícoles, amb la cacera. Trobem en algun cas, per exemple, fones que es preserven com a tals, amb els textils amb les que es fabriquen, amb tombes d'infantils, d'infants al voltant dels 6 anys, per exemple. Per tant, es tracta d'armes que podia fer servir qualsevol home o dona, nen, nena, adult o no. Per tant, és una arma molt coherent amb una defensa comunitària d'una comunitat que no compta amb una, per lo que ara sabem, evidència d'estratificació social clara. Encara que insisteixo en això per ara, esperem a veure els detalls de les unitats domèstiques perquè podríem trobar, per exemple, possibles indicis de relacions patriarcals, sentit de domini masculí sobre les dones, o potser s'està amagant possibles relacions de servitud interna a les unitats domèstiques. I en aquest sentit això és part del que continuarem investigant. No? Però totes aquestes fones són milers les que hem trobat, aquests projectils, perdó, no, les fones no les hem trobat els projectils, bé, és el que caracteritza aquest sistema defensiu. No? Aquí trobem, per exemple, un dipòsit a un forat on hi havia centenars d'aquests projectils. Que, juntament amb amb els dards amb punta d'obsidiana, conformarien el sistema defensiu d'aquestes comunitats. No? Els espais domèstics encara no hem treballat més que a nivell de mostra un d'ells, a la ladera nord, però aquests espais trobem, esperem que amb l'excavació en extensió continuem i documentem tota aquesta àrea, de moment el que sí tenim constància és que aquests espais domèstics, o almenys si aquest és el model com el que hem excavat, tindríem presència dels objectes fabricats a l'edifici dels patis. Per tant, hi ha una circulació no exclusiva ni excloent dels productes fabricats a l'edifici central. No? Amb tot això, la nostra hipòtesi és que estem parlant en aquests nous assentaments de l'àrea de la Puntilla, a partir dels 700, al voltant dels 700, d'assentaments que estabilitzen els territoris agrícoles i que presenten una gestió política, política econòmica comunitària del que hem dit centralitat comunitària, centralitat ubicada en aquests espais dels edificis singulars. Això en la primera fase, amb aquest edifici d'emmagatzematge, o a la segona fase, amb aquest edifici dels patis, amb els productes artesanals, molts amb molta... diguem-ne, obtinguts a molta distància, l'espòndilus, l'obsidiana, etc. No? Al voltant de l'any 100, tot aquest món comença a trontollar. I això coincidiria, se suposa, amb el canvi cultural, paracas nasca, això insisteix una mica a l'arqueologia cultural, però en realitat és molt confús, no s'aclareix res, continuen els productes de tipus paracas encara 4 o 5 segles, o sigui que deixem de banda la història cultural i anem a l'evidència que tenim. Tenim la constància de que al voltant del 150-100 abans de la nostra era apareix a la vall de Nazca un gran centre polític, Cahuachi, ara parlarem una mica més d'ell, que es convertirà en el centre d'un estat, allò que la història evolucionista ha dit la primera civilització, perquè apareix vinculada a un gran centre urbà, perquè apareix vinculada a un estat, perquè apareix vinculada a tota una sèrie de característiques típiques. Bé, l'aparició d'aquest estat comporta
una expansió i un control territorial de les valls de la conca de Nazca que suposarà, per exemple, en el cas dels turons, dels comunitats dels turons de l'entorn de Nazca, el desallotjament d'aquests turons. El Cerro del Trigal, un turó amb protecció, amb defensa, amb una llarga història d'una comunitat molt assentada, es veu forçat a ser abandonat. I al costat del turó apareixerà un nou assentament en una primera fase, que és coetània dels primers moments d'aquesta ciutat de Cahuachi que comentava abans, que de moment està a sota de les evidències de la fase més recent, que és la que m'està treballant, excavem en extensió, per tant, primer documentem un moment, un temps, uns espais socials d'aquest temps i després ja anirem al que puguem fer de documentació de les fases prèvies. De moment tenim constància d'aquest primer moment amb una sèrie de ceràmiques també característiques, Okukage 9-10, Nazca 1, bé, no entrem als detalls, si algú té interès, pues aclarim una mica totes aquestes qüestions. Però tenim clar que aquest canvi va comportar això, un abandonament dels assentaments de les fases prèvies, la pèrdua de l'autonomia comunitària que havien mantingut aquests grups, desapareixeran els espais, els edificis singulars com els que estàvem veient, i això coincidirà amb l'aparició de centres regionals com a Cahuachi i la lectura social està vinculant això a l'aparició d'oligarquies i d'estat. Això està plenament consolidat al voltant de l'any 50, ja de la nostra era, i durarà al voltant dels quatre segles, dels primers quatre segles de la nostra era. En aquest moment sí que podem parlar de que en el Trigal 3 tenim constància de lo que hem denominat una hisenda rural, que anem a explicar una mica. En realitat es tracta d'una gran casa, d'un gran complex arquitectònic que encara anem excavant en la mesura en què anem tenint recursos per continuar les excavacions, on deia abans que pensàvem que era una necròpoli, no és una necròpoli, les tombes són però estan dins de l'espai dels patis, dels passadissos, dels espais interiors de l'edifici, demarcat amb un mur perimetral molt clar, que aterrassa al lloc al costat de la terra cultivable, amb una posició no defensiva com la que tenien al turó i amb unes relacions socials internes clarament diferents i molt més coherents amb aquesta expansió oligàrquica i estatal de Cahuachi. L'assentament no és gaire gran. Pensàvem al començament que estaria al voltant dels 1.000 metres quadrats, probablement és el doble, pensem que és gairebé l'espai que ocupa el sistema defensiu, un dels sistemes defensius del sud-est del turó, és a dir, és un espai més ben petit, no? Màxim 2.000 metres quadrats. Hem trobat moltes evidències d'estructures i activitats econòmiques de tot tipus, des de fogars, per exemple, fogars amb solera i amb foc a sobre d'aquesta solera, o a un tipus d'estructures de combustió, com aquesta que tenim aquí, que són forats omplerts de còdols de riu amb termoalteració. És a dir, es fa un procés per al qual s'escalfen aquests còdols i després es cuina a un forat fent servir el calor d'aquests còdols. Això és el que es diu les pachamanques al Perú, la pachamanca, el sistema d'aquests forats. Trobem també diferents recipients ceràmics posats també a forats, probablement per contenir aigua. Hem rastrejat rastres químics i no hem trobat cap element
amb greixos o amb altres, amb ceres o altres elements que podrien indicar productes d'origen animal o vegetal, no hi són, per tant probablement estaven destinats a aigua. I bé, tota una sèrie d'elements, així com tota una evidència també d'activitats artesanals, de producció d'eines, de diferents treballs, de fabricació de diferents elements. Per exemple, un cas nou en relació als productes que coneixíem a la fase anterior és aquest tipus d'elements. Són fragments, no hem trobat cap complet, però són fragments d'erissos que són allà a la costa del Pacífic, són bastant grans, poden arribar a tenir 30-40 centímetres de diàmetre i que, bé, jo defenso que probablement es destinaven a recipients tapant els forats que té el caparassó d'aquests erissos i en aquest sentit estan presents com aquest tipus de recipients. Però a part d'això trobem la típica ceràmica d'estil Nazca, Nazca estil 2-3, Nazca temprano, que és la típica, la que també trobem a Cahuachi, i a més trobem a Cahuachi que hi ha els llocs on es fa la fabricació d'aquestes ceràmiques, amb la qual probablement amb Cahuachi tindríem els centres alfarers i després es faria una distribució per al territori controlat per Cahuachi d'aquest tipus de productes decoratius. Trobem les clàssiques decoracions geomètriques, botàniques, figuratives, són molt freqüents, doncs, per exemple, els animals, això són molt freqüents, o les representacions antropomòrfiques, en aquest cas un cap tallat que ara parlarem que són molt freqüents a aquest món. No? Hi ha també recipients escultòrics, aquí tenim un fragment, un recipient escultòric, frisos amb fauna botànica, aquí ajís, per exemple, frisos amb ajís, xiles, com es diu aquí. Bé, el que es fa la guindilla, ostres, el bitxo. Bé, però que és un producte que es fa per condimentar, el mateix que aquí, i que és molt freqüent a la producció agrícola dels Andes. Trobem també els processos de treball, novament continua fent-se servir per les eines de tall, bàsicament l'andesita. Ens trobem també, no trobem totes, era molt més complet el procés de treball constatat a l'edifici dels patis, aquí ja no hi ha nuclis, per tant estem parlant d'una utilització, de lasques com a base per al treball, per a l'obtenció, en aquest cas, també d'eines de tall d'obsidiana. Trobem molts elements de poliment, morters, molt treball artesanal sobre os, sobre madera, sobre les conxes dels moluscos, també es treballen molt. Trobem evidències de brunyidors, d'alisadors per la feina alfarera, en alguns casos reutilitzant alguns d'aquests recipients amb aquesta decoració, vull dir que sembla que tampoc és que els tinguessin aquests productes decorats massa reverència, massa, diguem-ne que eren una mica les llaunes de refresc que circulaven una mica per aquí, que bé, doncs quan es trencaven doncs es reutilitzaven i punt, tampoc hi havia gaire mistificació d'elles. No? Piruros, que aquí es diuen fusaioles, per al treball d'ailat i de preparació posterior de tèxtils, fusaioles, piruros es diuen allà, de ceràmica, de pedra polida. Trobem també antares, aquests instruments musicals típics dels Andes, realitzades amb ceràmica.
I trobem a sota dels sols, als patis, etc., tota una sèrie de tombes, tombes de diferents edats. Probablement les grans tombes han sigut saquejades, són les més fàcils de trobar per part dels huaqueros i probablement han sigut saquejades, però trobem molt interessants evidències de violència social. Un tema molt polèmic allà com aquí, com a tot arreu. Per nosaltres, evidències de violència social inclueixen un tema que moltes vegades des de l'arqueologia cultural es tracta en clau de curiositat idiosincràtica de cada ètnia, tipus ètnic, com són les deformacions cranianes. Trobem deformacions cranianes. Les deformacions cranianes són un exercici violent, clarament violent, exercit sobre individus amb molt curta edat, amb nens, nenes, amb riscos elevadíssims de mort o de provocar unes deficiències psicomotrius importants i, per tant, unes condicions de vida posteriors pues no normals. I, a més, és un sistema de marcar, no a foc, però més encara, els individus i posar-los en una determinada categoria. Aquí tornem a l'època immediatament precolonials. Els incas, la família aristocràtica dels incas, es deformaven els cranis en aquest sentit. Per tant, hi ha qui defensa que això és un signe d'aristocràcia. Bé, novament, a època inca, probablement, probablement no, sí, sí que està clar que ho era. Però 1.500 anys abans pues, no està clar. Des de, al cas de la nostra necròpolis trobem diferents tipus de deformacions cranianes i no precisament els individus amb més riquesa. Per tant, és un tema de discussió, és un tema que queden per aclarir per què o qui o per quin objectiu es feien les deformacions cranianes, però el que és evident és que en qualsevol cas és una pràctica violenta amb risc, insisteixo, per als nens. I trobem, abans parlàvem, tornem aquí a tenir la representació del cap tallat a la ceràmica, però trobem un cap tallat col·locat a una urna de ceràmica, a una tomba. Els caps tallats són molt, molt, molt freqüents a aquest món de Kawachi. Aquest món de Kawachi coincidint amb aquesta aparició de l'Estat, en aquesta expansió de l'Estat en clau probablement violenta, obligant a desallotjar els llocs que habitaven els antics pobladors de la vall, aquests turons, i probablement posant-los en una situació de servitud respecte a aquesta oligarquia. Evidències que ara comentarem també. Això és una pràctica d'expansió estatal típica que es materialitza en moltes evidències de violència sobre els individus. Una d'elles, els caps tallats. Caps tallats que, a més, després s'exhibeixen. Els caps tallats, aquí a la vall de Nazca, es caracteritzen per tenir, això no és de... Aquesta d'aquí és de Kawachi, però es caracteritzen per tenir un forat al crani, al centre del crani, per posar una corda i portar una mica, com es representa aquí, una mica per fer publicitat dels caps tallats. No? Aquí, el cas de la que hem trobat a una tomba, es veu clarament el forat d'aquesta corda. Hi ha centenars de caps tallats, trobats amb dipòsits, en, es diuen d'ofrenes, però bé, en alguns casos apareixen en tombes. És un tema per aclarir. En qualsevol cas, és una publicitació d'una possible forma d'implantar el terror estatal. L'Estat busca, amb la por, amb el terror, consolidar un domini polític i és molt freqüent que aquesta violència social es materialitzi en una publicitació de mostres de les conseqüències d'aquesta violència. I els caps tallats
al marge de l'explicació dels significats que el poguessin donar en aquell moment, objectivament són una mostra de violència i, per tant, una manera de difondre la por i el terror. Trobem també desmembraments. A una tomba d'una dona en aquest cas, d'aquesta dona, trobem com a aixovar unes cames d'un cos més desmembrat. A la iconografia és freqüent també l'aparició, això no és tampoc del Trigal, però una mica perquè ens donem la idea, de cossos desmembrats. Una mostra més d'aquestes pràctiques d'agressió sobre els cossos, que és la pràctica de la violència. En el cas del Trigal, a més, tenim una evidència directa d'un individu que va morir per, en aquest cas, les ferides provocades per un dard amb punta d'obsidiana, un individu decapitat, sense cap, que es va posar a una tomba i que portava... aquí es veu la punta d'un dard d'obsidiana. Portava clavat a l'esternum, no? I que va provocar la seva mort i que a més està decapitat. O sigui, és quotidiana la pràctica de la violència i en aquest sentit trobem moltes evidències. Bé, amb les tombes del Trigal voldria subratllar que tenim també una altra evidència, encara que no sigui una necròpoli amb molta riquesa a les tombes, probablement les més riques han sigut saquejades, però tenim constància en primer lloc de que està representada tota la franja d'edats. No hi ha una selecció d'individus per edat, excepte individus de menys d'un any, que potser tampoc s'han preservat, o en principi seria l'única mancança que trobem. I trobem representades homes i dones. Ara bé, per tant, no tenim uns enterraments selectius per edat o per sexe. Ara bé, el que trobem és una distribució d'aixovars absolutament interessant a nivell social. Únicament algunes, no totes, però únicament algunes tombes sempre infantils porten aixovar. Aixovar format a vegades per ornaments d'espòndilus, a vegades per ornaments d'altres mol·luscs, oliva, turritela, a vegades per elements recipients ceràmics, però únicament les tombes, o sigui, al revés, els aixovars únicament estan en tombes infantils. Cap tomba d'adult porta acompanyament de cap riquesa en la tomba. Això, Flannery, un teòric de l'arqueologia, de la nova arqueologia, fa ja molts anys, deia que la primera llei de l'arqueologia es concretava en aquesta evidència. Si trobem individus adults sense aixovar i individus infantils que no han fet res en la vida, amb perdó, per guanyar-se un aixovar, amb aquests aixovars, amb aquesta acumulació més gran o més petita de riquesa, és que tenim constatada l'existència de l'herència de la riquesa i dels privilegis. Per tant, a la necròpolis del Trigal, a les tombes del Trigal 3, tenim constatada l'herència de privilegis i de riquesa. Ja ens agradaria tenir tombes una mica amb més evidència associada amb aquesta riquesa a adults, però insisteixo, probablement són les primeres que els huaqueros van saquejar perquè són les més fàcils de trobar. Són més grans i unes característiques més detectables. No? Amb tot això, per tant, la nostra proposta per al Trigal 3 és que estem davant d'una hisenda, propietat d'una família amb drets, privilegis i mecanismes de transmissió hereditària que englobava amb la mateixa unitat domèstica, amb el mateix espai arquitectònic, amb aquesta gran casa que configura el Trigal 3,
servitud domèstica. Servitud domèstica per treballs a dins del propi edifici del Trigal 3 i probablement també per treballar al camp, per treballar a l'agricultura, que està, els camps estan al costat mateix del Trigal 3, en un marc en el que el centre polític regional de la vall de Nazca era Cahuachi. I en aquest sentit, la implantació de l'Estat, una centralització amb una jerarquització molt clara, seria una evidència d'allò que alguns encara segueixen parlant d'emergència de la civilització, però que en aquest cas coincideix clarament amb una implantació violenta d'un control d'un territori per part d'una oligarquia amb un centre polític molt ben definit, polític i econòmic, a Cahuachi. I tot això lligat a una apropiació d'excedents, a una situació de servitud, a una situació d'explotació social. Amb una estructura que ara recordem que estem en un context on hi ha elements molt coneguts. Estem amb el món, amb el temps, amb sincronia, amb les famoses línies de Nazca, que estan una mica fora de la vall, perquè estan a les pampes, no a la vall mateixa dels rius, sinó als territoris entre les valls dels rius. No? Pampas, amb el que es diuen els geoglifos, els geoglifs, aquests dissenys geomètrics o figuratius que es coneixen com a les línies de Nazca, que constitueixen probablement espais intercomunitaris d'activitat política i econòmica, política i ideològica, encara per definir, mentre que ciutats o la ciutat de Cahuachi més concretament són aquests centres econòmics. Coneixem altre tipus d'assentaments, en cas excavat en extensió, que és el cas de Marcalla, de comunitats que considerem que són de tipus tributari, i després tenim les hisendes tipus el trigal, que representarien aquests llocs de l'oligarquia terratinent. Les línies de Nazca són prou conegudes, per tant no insistiré, si vol aclarir alguna cosa després ho parlem, però són aquests llocs entre els valls dels rius on hi ha tot aquest espai, probablement, insisteixo, donat que no hi ha evidències directes de processos de treball econòmic per activitats polítiques o ideològiques. Tenim el gran centre de Cahuachi, recordem que Cahuachi té de 2.300 a 2.500 hectàrees d'extensió, és a dir, és una ciutat immensa, tota construïda amb arquitectura de tàpia o de tova, és a dir, no hi ha gairebé ús de la pedra, i on tenim evidències de llocs domèstics, probablement de la classe dominant, de llocs de treball especialitzat, hem parlat abans de llocs de treball al farer, però també hi ha altres evidències de teixits i altres activitats. Tenim també, probablement allà ubicada, la localització de les institucions administratives, probablement militars, probablement religioses, i amb tot això tenim bé, el gran centre típic de formació estatal. Aquestes comunitats tributàries de les que parlava abans, l'únic que tenim és llocs domèstics, unitats domèstiques. Recordem en aquest sentit que al període d'abans teníem aquests centres comunitaris, aquests edificis singulars. Ara han desaparegut, únicament tenim espais domèstics. A l'Estat li encanta que no hi hagi més institució per relacionar-se que les institucions de tipus domèstic. Qualsevol construcció intermitja és un problema i per tant i pot provocar problemes a l'Estat. Per tant, en aquest sentit, Marcalla evidencia molt bé aquest tipus de comunitats que podrien donar continuïtat a les comunitats de l'època anterior, però sense la capacitat político-econòmica que tenien amb la centralitat comunitària que veiem abans. Tenim les hisendes de l'oligarquia terratinent, segons la nostra explicació, amb aquestes grans unitats domèstiques amb servitud destinades a la gestió d'aquestes propietats privades d'aquesta oligarquia. Amb un padró d'assentament
clarament dissimètric i molt centralitzat, insisteixo, gairebé 2.500 hectàrees, Kawachi, mentre que Marcalla, que seria una mica un assentament regular, té una i pico, 2 hectàrees, i el Trigal pues, no arriba a 0,2 hectàrees, o sigui, una estructura molt jeràrquica i molt centralitzada. Amb tot lo qual, la nostra proposta de canvis històrics en clau social seria el pas d'aquestes comunitats amb centralitat documentada als turons de l'època fins al voltant del 100 abans de la nostra era, que donaria pas a lo que una formació estatal amb el gran centre de Kawachi, centre polític, petites comunitats agrícoles, però mantenint d'alguna manera el format de grups domèstics agregats en poblats, i aquestes hisendes, no diem esclavistes, diguem amb servitud domèstica, probablement en benefici d'aquesta oligarquia, i fruit de la desarticulació de les antigues comunitats autònomes amb centralitat comunitària del període previ. I aquestes són una mica les nostres lectures en clau social dels treballs arqueològics que hem fet. De manera que, donat el caràcter telegràfic amb què hem presentat els treballs, pues, quedem oberts a aclarir el que pugui interessar o el que sigui. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Jo tinc una pregunta. Quan vostè ha parlat dels primers assentaments que ja ha dit que eren estables, he vist que ho ha fet amb molta seguretat, no? Quines evidències teniu per afirmar això? En el sentit, els primers assentaments? Sí, que vostè ha dit assentaments que ja comencen a ser estables, no? Quina és l'evidència? La evidència és aquesta agricultura de tàpia, arquitectura de tàpia, que en el cas del Trigal és molt fragmentària i preservada, però coneixem assentaments molt millor preservats i excavats en extensió, per exemple, que ha excavat l'Institut Arqueològic Alemà al Pernil Alto, que és un lloc que està a Palpa, uns quilòmetres al nord, que presenta aquest tipus d'arquitectura amb una estabilitat arquitectònica clara i amb una evidència d'ús continuat d'aquests espais. No? O sigui, directament del Trigal és molt fragmentari, però en aquest mateix moment, amb les mateixes característiques, trobem aquest tipus, dic el Pernil Alto perquè és el que probablement s'ha excavat una mica més, però hi ha altres llocs semblants. Indicarien això, perquè tenim evidència d'assentaments previs, però semblen més assentaments que encara no estan estabilitzats, semblen més assentaments de grups que es mouen per al territori. Probablement ja abans hi havia una estabilització al territori, però no una estabilització de l'assentament. Sí, diferencio això en el sentit de que pot haver-hi ja una població permanent a aquest territori, movent-se pel territori per pràctiques de recol·lecció casera o una incipient, molt incipient agricultura. Jo diria quasi que esbosaria una mica i tinc un parell de preguntes. Una, el que m'interessaria conèixer sobretot el tema del clima, si és assimilar al d'ara, si en aquests 2.000 anys d'història que hi ha s'ha detectat algun tipus d'evolució climàtica. Perquè aquí no sé si el Niño deu afectar gaire per aquí. I després una altra cosa, veient que hi ha tantes restes orgàniques, relacionar si es pot relacionar el tema de l'ADN amb els canvis socials, perquè seria bastant interessant detectar si hi ha un canvi social quan hi ha canvis ADN detectat o coses d'aquestes, no, que ara estan tan de moda. Dues preguntes. Bé, comencem per la qüestió climàtica.
El tema està en discussió. No hi ha gaires evidències encara directes de canvi paleoclimàtiques per dir si hi ha hagut o no hi ha hagut canvi climàtic. Per una raó, que és que per tenir una clara base empírica per uns estudis paleoclimatològics tenen que tenir proxis, és a dir, indicadors directes de clima, i això es troben en uns contextos que aquí no tenim. És a dir, els millors llocs per trobar aquests proxis paleoclimàtics són els fons de les aigües estables, llacs, llacunes, etc., o bé a les coves. O bé tens que anar-te al fons marí, però el fons marí implica que trobaràs evidència del canvi climàtic que afectarà macro, a un nivell macro i no necessàriament a un nivell regional. No? Llavors, hi ha alguns estudis que s'han fet recentment que apunten a la possibilitat d'un canvi hacia una degradació d'una cobertura vegetal. Concretament, estudis d'alguns investigadors alemans han trobat el que diuen que és una sedimentació de tipus loess. El loess és un sediment molt característic, per cert, d'Alemanya i d'Europa central, que es forma en territoris on hi ha una coberta vegetal important, boscos, i és un tipus de sediment d'aportació eòlica i que bé, amb els processos biològics tenen unes característiques. Aquests investigadors diuen haver trobat loess a algunes laderes, a alguns espais entre els rius, no aquí a Nazca, sinó més al nord, a Palpa, a l'àrea de Palpa, i plantegen una possible degradació medioambiental que comportaria una desaparició d'una determinada cobertura vegetal. Clar, si la cobertura no està immediatament al costat dels rius, que són els que aporten l'aigua, això podria comportar que hi havia més pluviometria abans, o abans o en algun moment donat, no sé si m'explico. Però això de moment és una mica fragmentari encara. Hi ha arguments, diguem-ne, indirectes, per exemple, que apuntarien a que poc ha canviat, almenys des de l'època de Kawachi, que poc ha degut canviar el temps, el clima. Una d'elles és la pròpia presència dels glifs. Si hi hagués pluges i plogués d'una manera regular, els geoglifs difícilment es preservarien. Per tant, és probable que els darrers 1.500-1.800 anys no hi hagués canviat gaire el clima. Però tot això, insisteixo, no tenim... També tenim moltes evidències. Ara posem el Niño, el Enso, el Niño... la oscil·lació climàtica del Niño, en termes tècnics. No? Està una mica, al meu pare, una mica mitificat en el sentit de que se suposa que són cicles d'intensitat major de pluges que afectarien sobretot a la part de la serra i que comportarien major aportació d'aigües. Aquest any, a mes de març, hi ha hagut al Perú desastre a nivell d'inundacions fruit de lo que es diuen els huaicos, que són aquests al·luvions massius i que arrastren tot el que troben, fruit de moltes pluges que hi ha hagut en un moment donat, sobretot al nord del Perú. Ara, s'han intentat fer definir cicles regulars d'aparició del Niño, que és resultat d'un canvi en les temperatures marines, en les corrents oceàniques al Pacífic, que comporten una inversió tèrmica i això provoca major formació de núvols i més pluja. No? Ara no és qüestió d'entrar, però en aquest sentit no sabem ben bé si hi ha hagut fenòmens
regulars, perquè no ho sabem ni tan sols els darrers anys. Ara, trobem evidències de huaicos. Huaicos, al·luvions, importants al·luvions. Per exemple, a Cahuachi s'han trobat acumulacions erosives massives fruit d'aportacions del riu Nazca. Per tant, fenòmens similars a los que avui es vinculen a El Niño s'havien. Però no tenim encara clara la història de la climatologia. No la tenim. Per tant, ADN. Sí, magnífic. Seria molt interessant. Estaria molt bé. No hi ha gaires estudis. Nosaltres vàrem intentar fer estudis d'ADN a les restes de les tombes del Trigal 3, però desgraciadament, clar, l'ADN comporta que es preservi la cadena, la seqüència genètica amb el col·làgen i que el col·làgen estigui en unes condicions que permetin extreure l'ADN una mica, no fet pols, sinó una mica amb un encadenament. No es va trobar col·làgen amb condicions per fer els estudis d'ADN. Per tant, nosaltres no ho hem pogut fer. Aquesta àrea on es troba la necròpoli, que és, aquí es veu més bé, doncs està aquí, les tombes estan aquí. Això és el cerro i això és l'àrea de les tombes. Això és la terra cultivable del vall del riu Aja, perquè aquí, a l'estar al costat de l'àrea del riu, hi ha hagut vegetació. Concretament aquí va haver-hi una àrea de va estar coberta per uns arbres que es diuen huarangos, que les seves característiques és que produeixen unes condicions d'acidesa molt elevada al terreny i, per tant, afecten, encara que es preservin els ossos. Nosaltres trobem els esquelets, alguns restes molt petits de matèria orgànica, però no trobem aquestes mòmies tan ben preservades que hem vist a altres llocs. No hem tingut sort, la veritat sigui dita. I en aquest sentit, nosaltres no hem pogut fer l'ADN. I altres llocs, ara mateix, d'aquests moments, d'èpoques més recents, sí que s'està avançant. Hi ha un programa que porta la doctora Sònia Guillén d'intentar fer aquesta història genètica de les poblacions dels Andes centrales, però d'aquests moments, diguem-ne, tan temprans, del voltant del canvi d'era o segon mil·lenni abans de la nostra era, ara mateix no tenim un perfil clar de per on aniran els possibles canvis poblacionals que comportin les inflexions, els canvis històrics, els canvis socials. No puc respondre a la pregunta, ja m'agradaria poder dir alguna cosa, però de moment no podem dir. Ho sento. Hi ha una cosa en el que feia referència de violència estatal, etc., perquè he vist també que hi havia alguns sistemes defensius de gairebé tres anelles, vull dir, gairebé concèntriques. Aquests estats com es definien? Perquè, i quin abast tenien? Vull dir, això ho sabeu? Era a l'abast d'una vall o tenien un abast més ampli? Devien de ser, evidentment, guerrers, no? Perquè si hi havia... devien de tenir aristocràcies guerreres o...? A veure, les muralles, que les trobem aquí, són aquestes. Això és l'edifici central del cim del Cerro del Trigal i això són les diferents línies de muralla del bastió, que ja dic que abarca uns 1.200 metres quadrats. Està molt defensat, això, per dir-ho d'alguna manera. Però això és preestatal. És preestatal. A veure, això és preestatal. En aquest sentit, diguem-ne, per dir-lo d'alguna manera, és un sistema de defensa probablement ante probables amenaces. Al nord del Perú hi ha estat molts segles, uns quants segles abans. Per tant, és probable que aquestes comunitats, per mantenir una mica les seves condicions de vida,
desenvoluparen aquests sistemes defensius i es pujessin als turons, que són llocs de clarament defensius. Per tant, aquests sistemes d'arquitectura, diguem-ne, bèl·lica, són preestatals o paraestatals o sincrònics a lo estatals, però no són sistemes de defensa estatals. L'estat de Kawachi es caracteritza per la desaparició dels sistemes d'arquitectura defensiva, precisament. Passa una mica com aquí, amb la desaparició dels òpida ibèrics, quan arriba l'imperi romà. El primer que fan és dir a tothom fora de qualsevol turó que es pugui defensar i a la vall tothom. Les ciutats romanes s'emmurallen fortament, també. Bé, però diguem-ne, els òpida, que seria una mica el més proper a això, es desallotja, no queda cap òpidum ibèric viu, per dir-lo d'alguna manera, que a lo millor hi ha pactes amb algú i duren una mica més, això ho trobem també aquí. No és un desallotjament al mateix temps de tots els turons, però al Cerro del Tri no queda res al voltant del cent que coincideix amb l'aparició del lloc de lo que dèiem la hisenda. No? Llavors, qualsevol cas, la relació de Kawachi com a centre estatal i al seu territori. Tenim una evidència encara en construcció, però per exemple tenim la constatació de que una manera de veure el territori d'aquest estat pot ser vinculant-lo a la distribució de determinats productes com aquesta ceràmica fabricada massivament amb aquestes decoracions, que apareix més o menys ubicada en un territori que probablement està vinculat al territori controlat per el propi Kawachi. Això és una mica una aproximació que no serà molt precisa i el que probablement necessitem serà més veure l'estructuració del poblament i la jerarquia de centralització o de centralització des dels petits llocs fins al gran centre, a l'immens centre polític de Kawachi. I Kawachi és, l'estat de Kawachi és un estat evidentment bèl·lic. A veure, he parlat dels caps tallats. Hi ha una manera de tractar aquest tema de la violència d'aquests primers estats, aquest primer estat en el cas de Nazca, que és des de la perspectiva d'un desenvolupament de guerrers. Això està molt lligat a la discussió sobre els caps tallats. Els caps tallats, la seva terminologia, la terminologia amb la que tradicionalment es menciona, es denominen aquests caps tallats, és la de caps trofeu. Per què? I em sembla que per aquí hi ha un... Per aquí, dic, al voltant nostre, fa poc aquí teniu la posició dels caps tallats, que seria una mica la lectura que es fa d'aquests caps tallats, per exemple, es diu Llastret. Guerrers que s'enfronten i el que vença l'altre el talla el cap i el suporta com a trofeu. Seria post-mortem el cap tallat? Està en discussió si és post-mortem, és molt poc post-mortem, però no està descartat que sigui la causa de la mort. En el cas que hem trobat al Trigal, la mort la produeix la ferida. Si no la produeix la ferida, era una ferida mortal. Però l'individu és decapitat, també. Per tant, si és postmortem, és molt poc postmortem. En els ibèrics és això, acabar la batalla, tallar els caps com a trofeus. No. Correcte. Llavors, això és la perspectiva. Per tant, s'entén que són els caps dels guerrers vençuts, correcte? És una mica la idea que... Això què comportaria? Comportaria que tindríem que esperar trobar caps tallats d'individus adults. D'individus adults, d'aquests guerrers que s'enfronten heroicament en combats heroics i tot això, no? A Kawachi, no tot són molt més, però s'ha fet una anàlisi d'uns 30 i no sé quants, ara no recordo el número, caps tallats, característiques a nivell de sexe i edat. Bé, per començar, resulta que la idea dels guerrers en masculí ja no serviria.
gairebé una tercera part o una cosa així són dones. D'acord? Per tant, però bé, encara si ens posem, també que he vist moltes pel·lícules, hi ha guerreres també, no? Les darreres pel·lícules i els còmics també hi ha moltes guerreres. Bé, però clar, això todavía t'apanyes i mantenes una mica la qüestió dels caps trofeu. Però i què fem amb els infants, que gairebé una quarta part són infants? Això ja no serveix, la idea dels caps trofeu. Per tant, és un fenomen que està per aclarir encara. O sigui, és una evident mostra d'una pràctica violenta, però no sembla que la seva explicació estigui en aquesta idea dels combats d'heroics guerres. Hi ha algú d'oculta als antecessors, als avantpassats, no podria ser? T'endús el seu cap? Però clar, això no és gaire coherent com que molts dels individus cap tinguin ferides de guerra. O sigui, podria ser, però no sembla que sigui el cas. O sigui, sembla que sí està relacionat amb una pràctica violenta. Probablement després hi ha alguna recuperació posterior, per exemple, perquè entrem en aquest... aquesta cura amb una urna, un cap d'un individu, sense el cos, per cert, que no és la manera de tractar els individus que apareixen en dipòsits amb una docena o 20 o 50 caps tallats tots junts en un espai allà polític, per exemple. Per tant, està encara en discussió, però seria un tema més lligat a aquesta pràctica violenta que a algun tipus de... recorda antepassats o el que sigui, no? Vist lo vist. No? I això es lliga amb el tipus d'organització militar que pugui haver-hi aquí. No tenim encara tancat el tema, però s'han fet aproximacions, per exemple, a les representacions, aquí no hem entrat en la iconografia de la ceràmica o dels textils, però s'han fet aproximacions a la iconografia de les representacions d'individus armats. I el que s'ha trobat és, primer, diguem-ne, una certa especialització de les armes que porten. Diguem-ne, hi ha individus que porten projectils, hi ha individus que porten masses, hi ha individus que porten elements de protecció d'un tipus, d'un altre. Per tant, en un sentit global, hi ha especialització d'armament. I això que apareix, per exemple, algun text, s'han analitzat aquestes variants, però un estudi iconogràfic de relacions de grups més numerosos d'individus armats, aparentment, és un treball que ha fet una investigadora a França, aparentment mostren cossos d'exèrcit amb aquestes armes especialitzades. Per tant, és probable que estem davant d'exèrcits més especialitzats i professionalitzats que la idea aquella dels guerrers, que d'alguna manera queda una mica diluïda. Lo qual seria coherent amb l'aparició d'un estat organitzat amb un territori controlat i amb uns mecanismes de coacció sobre les poblacions dominades. Grups d'exèrcits organitzats per actuar com a tals. I en aquest sentit sembla que és per aquí per on van els tirs, si bé a compte el tema de l'estat de Kawachi. No? Pedro, te quiero hacer dos preguntas. La primera es al hablar de oligarquía terrateniente. A nivel teórico, ¿cuáles son los indicadores que tú esperarías encontrar para poder hablar de la presencia de oligarquía? Y de esos indicadores hipotéticos, ¿cuáles encuentran? Y por otro lado, aquí usted, el equipo está planteando un modelo cronológico con un límite bastante claro, pero quisiera preguntarte sobre cómo ves tú la validez espacial de este modelo. Yo entiendo que la validez espacial... O sea, la extensión con la cual podría haber operado
durante la prehistoria en el sur del Perú, este tipo de secuencia, desde una organización comunitaria a posteriormente esta organización estatal con oligarquías aristocráticas, perdón, con oligarquías terratenientes y sistemas de haciendas tributarias, ¿no? Yo entiendo que tú trabajas en un valle específico, pero me imagino que tienes una mirada horizontal hacia el norte y hacia el sur, donde podría tener validez este tipo de organización. A ver, empezando por la segunda, luego vamos a la otra. El tema de la validez, ya he subrayado que esto hace referencia al Valle de Nazca. De momento, lo que ocurre del Valle de Ica hacia el norte o hacia el sur del Valle de Nazca son otros territorios. En el norte hay evidencias de configuraciones estatales, de patrones de asentamiento jerarquizados, de centralización de asentamientos desde cronologías muy tempranas. Me atrevería a llegar al 3.000 y pico de Caral, hay cosas que no acabo de ver claras, pero en todo caso con Chavín ya sí. Y bueno, pues aquí estaríamos con un desfase cronológico respecto a Chavín, pues como mínimo de medio milenio. El alcance es el Valle de Nazca. Hacia el sur, bueno, hay esa especie de travesía del desierto hasta llegar a tener algo un poco más claro en el norte de Chile, pero en la parte más extrema del sur de Perú no está muy clara tampoco, ¿no? Entonces, el alcance de lo que estoy planteando es el Valle de Nazca. Y no tiene por qué hacerse extrapolable una historia, una región, a otra. Habrá que ver en cualquier caso en sincronía que, por ejemplo, podría subrayar que Cahuachi y su territorio, a ese mundo de Paracas que antes se pensaba que era previo a Cahuachi y a la ceramiquita Nazca, cuando en realidad es coetáneo, y configura otro mundo de otra oligarquía, también probablemente estatal, en la península de Paracas y el Valle de Ica, que está unos kilómetros al norte. El alcance de lo que he planteado es el Valle de Nazca, y esa es la evidencia que tenemos. Lo que planteas respecto a la oligarquía terrateniente, a ver, hay tierra y alguien la posee, ¿de acuerdo? Si apuntan los datos que tenemos en el Trigal 3 a que hay servidumbre doméstica en el complejo arquitectónico del Trigal 3, dada la existencia de la transmisión de riqueza y privilegios hereditaria, en un contexto en el que en otros sitios, no en el Trigal, hay tumbas de adultos con una acumulación de riqueza muy destacada, es decir, la evidencia funeraria es de una estratificación social, la existencia de una oligarquía hace referencia al grupo privilegiado que acumula riqueza y que se sitúa en esa posición dominante en la estratificación social, ¿no? Si tenemos una sociedad estratificada con evidencias de una oligarquía, evidencias de Estado vinculado a esa oligarquía, tenemos territorios agrícolas, tenemos evidencias en lo que parece el tipo de asentamiento más vinculado a la agricultura, de probable servidumbre, posible o hipotética, si quieres, a nivel de nuestra hipótesis, servidumbre doméstica, eso vinculado a la posesión de la tierra sobre la que trabaja esa servidumbre, pues tendríamos los distintos elementos que confluirían en que podamos defender la hipótesis de que estaríamos ante una oligarquía terrateniente y que de alguna manera la oligarquía del estado de Cahuachi, su manera de asegurar su riqueza y su privilegio probablemente sería con este tipo de grupos de servidumbre vinculados pues al control directo del territorio agrícola. Sobre todo porque coexiste con territorios agrícolas vinculados a comunidades que no muestran estas características, como Marcaya, que probablemente mantienen el territorio de las antiguas comunidades. Y en ese sentido, esa coexistencia parece darse, o sea, el caso de las haciendas tipo el Trigal parece darse allí donde las comunidades previas son destruidas, como en el Trigal, y sustituidas por alguien que se apropia de sus tierras.
que aparentemente serían miembros de esta oligarquía de Kawachi. No sé si he respondido más o menos a tu cuestión, ¿no? Hola. Hemos hablado mucho de las tumbas del Trigal 3, pero en el Trigal 1 y 2 hay evidencia de enterramientos. ¿Hemos hablado de ello? ¿No? ¿O se me ha escapado a mí? No hemos hablado de ellas, pero algunas hay. Lo que pasa es que las que hay arriba, arriba en el cerro del Trigal, no son de los tiempos que hemos hablado. Las que tenemos constatadas son posteriores, son de la época, aparentemente, de la reocupación de los cerros en el siglo XV, en ese momento en el que la gente que estaba por los valles durante siglos y siglos, ante el peligro de la expansión imperial inca, se vuelve a subir a los cerros. Y las tumbas que tenemos son tumbas que los agujeros que se hacen para colocar el enterramiento atraviesan los derrumbes, pues por ejemplo, del edificio de los patios, que es el que tenemos aquí en la fotografía, ¿no? Es decir, son claramente posteriores y estamos esperando obtener dataciones que nos lo confirmen, si vamos acertados o no, pero en cualquier caso es posterior al abandono de todo esto. Y aparentemente la hipótesis ahora es que serían del siglo XV. No hemos hablado de ellas, pero algunas hay. Entonces, de los primeros asentamientos no hay evidencias de enterramiento en la zona. No. O sea, de momento del Trigal, no. Aquí. Hay otros asentamientos en otras zonas donde hay algunas sepulturas, pero el problema es que es muy confusa la relación entre esas sepulturas y los asentamientos. Un poco porque muchas veces se ha excavado en clave de necrópolis, o sea, se ha ido a excavar las tumbas y no se ha aclarado muy bien el contexto en el que esas tumbas están. Para entender un poco lo que nos pasó a nosotros los primeros años, pensábamos que íbamos a excavar una necrópolis y había tumbas. Dices, ah, pues como hay tumbas, tenemos una necrópolis. Pues luego hemos visto que no, que haya tumbas no quiere decir que haya una necrópolis. Entendiendo por necrópolis un espacio social especializado en la práctica funeraria, pues como nuestros cementerios. No sería una necrópolis en ese sentido un espacio compartido por actividades económicas, políticas, ideológicas y tumbas. Sería otro concepto de lugar. Para el cerro de, para la, los asentamientos del Cerro del Trigal, en el Trigal no tenemos tumbas, de momento. Bueno, pues muchas gracias. Muchas gracias por estar hasta aquí y, bueno, pues muchas gracias por la invitación que nos fará al museo y si volan a aclarir alguna cosa més, pues estarem per aquí. Moltes gràcies.